Bon dia a tothom. Avui dedicarem la videoclasse a la Catalunya física. Bàsicament tractarem tres aspectes. Un és el litoral i els accidents del litoral català, l'altre seria el relleu i els accidents del relleu a Catalunya, i finalment també tractarem la hidrografia, és a dir, els rius, els llacs, els embassaments i les zones humides. I començarem fent una petita introducció dient bàsicament que, com tots hauríeu de saber, Catalunya està al nord-est de la península Ibèrica. Com tenim aquesta fotografia satèl·lit del que és el territori català. Els límits de Catalunya, els límits físics, són els següents. Ara agafo un moment el cursor, vale? I per un lloc al nord estan els Pirineus. Aquesta línia que es veu seria la frontera entre Espanya i França, vale? Llavors, els Pirineus representen el límit nord de Catalunya. La mar Mediterrània, evidentment, que és tota aquesta zona d'aquí blava, seria el límit que trobem a l'est. La comunitat autònoma d'Aragó estaria aproximadament per aquesta zona d'aquí, seria el límit a l'oest de Catalunya i finalment al sud la comunitat valenciana. Seguim. La superfície de Catalunya és d'uns 32.000 quilòmetres quadrats. L'altitud mitjana és considerable, que és d'uns 700 metres. A nivell europeu és un dels llocs amb altitud mitjana més elevats. I s'ha de dir que Catalunya presenta una gran varietat de relleu. Per un lloc té un litoral bastant llarg, en algun cas està fins i tot escarpat, en altres no tant, i després en les zones continentals, en zones interiors, té zones bastant elevades, com serien els Pirineus, amb altituds que poden superar els 3.000 metres sobre el nivell del mar. Després té zones d'elevacions mitjanes, per exemple, com serien la serralada prelitoral o el Prepirineu, i després té també zones bastant planes, com seria la depressió central, per exemple. Per tant, és un relleu bastant variat. Llavors, primer començarem pel relleu litoral. I al començament utilitzarem un mapa mut, després utilitzarem un mapa més amb llegendes. Comencem per les costes que hi ha a Catalunya, les costes del litoral. Primer tenim la Costa Brava, que seria aquesta zona compresa des de França fins al Baix Empordà. Vale? Llavors, no fins a la Selva, perdó. La Costa Brava seria aquesta zona de la província de Girona que comprendria els litorals de l'Alt Empordà, el Baix Empordà i la Selva. Aniria des de la frontera de França fins a la localitat de la Selva de Blanes. La Costa Brava és una costa caracteritzada per cales, petites platges, amb penya-segats i sobretot una sorra més aviat gruixuda. Seguint, després vindria la costa del Maresme, que vindria a coincidir amb la comarca del Maresme. La sorra ja no és tan gruixuda, zona de pescadors, localitats com, per exemple, podríem trobar Arenys de Mar o Mataró, que és la capital del Maresme. No he dit les localitats de la Costa Brava. Per exemple, podríem dir Cadaqués, Roses, Port de la Selva, l'Estartit, Palafrugell. Després, tot i que no la cito aquí, vindria la costa de Barcelona. Ja considero una comarca bàsicament del Barcelonès. Després ve la costa del Garraf, que ja se referiria a la comarca del Garraf i també al Baix Llobregat. Aquesta costa ja la sorra cada vegada és menys gruixuda i ja no hi ha tants penya-segats i ja no és tan inaccessible, una mica inaccessible com podria passar amb la Costa Brava. I localitats de la costa del Garraf, Sitges o Vilanova i la Geltrú. I després ja vindria finalment la Costa Daurada, que seria aquesta zona d'aquí, bàsicament de la província de Tarragona, que comprèn de les localitats de Cunit fins a Hospital de l'Infant, però també teníem altres llocs com Tarragona, Torredembarra, Salou i Cambrils. Aquí ja les platges són amb una sorra molt més fina en comparació a la Costa Brava, molt més planes i molt més accessibles. Seguim. Deixem les costes de Catalunya, destaquen sobretot la Costa Brava i la Costa Daurada com una de les zones més turístiques de Catalunya, juntament amb Barcelona, i anem als caps. De caps n'hi ha uns quants, però primer destacaríem el Cap de Creus, que estaria en aquesta petita península d'aquí, aquest puntet d'aquí. El Cap de Creus és la zona més oriental de tota Catalunya i la zona més oriental de tota la península Ibèrica. Està inclòs dintre d'una península, aquesta petita península que es diu la península del Cap de Creus. I tota aquesta petita península del Cap de Creus forma un parc natural.
Un altre cap que podríem dir i destacar és el cap de Begur, que està aquí, a la localitat, al municipi de Begur, dins del Baix Empordà. El cap de Salou ja estaria aquí, perquè aquesta zona ja no està tan escarpada, és bastant lineal, aquesta zona del litoral, i aquí tenim un petit cap, que és el cap de Salou, dins del Tarragonès, a la localitat turística de Salou. Llavors, també, de fet, d'illes importants a Catalunya, tot i que té molt litoral, no n'hi ha gaires. I més aviat són uns illots, que és l'arxipèlag de les Medes, que estaria aquí a la desembocadura del Ter, a prop de l'Estartit. Són 5 illots i bastant petits i haurien d'estar a 1 quilòmetre de la zona de costa, no estan gaire lluny. De fet, Catalunya, repeteixo, no té illes marítimes considerables. També té alguna illa fluvial, per exemple, que seria la illa de Buda, que estaria al mig del delta de l'Ebre, al riu Ebre. Les illes marítimes estan al mar, les illes fluvials estan als rius, però de Catalunya, illes marítimes, bàsicament, les Medes. Anem als golfs. Els golfs són entrades de mar al terra. Probablement el golf més conegut és el que està per sota del Cap de Creus, que és el golf de Roses, vale? A la localitat, a l'Alt Empordà, a la localitat de Roses. Un altre golf seria aquí, a la Costa Daurada, el golf de Sant Jordi. Vale? Recordeu que són entrades de mar al terra. I els deltes. Així, perdó, com els caps són sortides de terra dins del mar, els golfs són entrades de mar dins de la terra. Deltes. Deltes són, recordeu que els deltes se formen a les desembocadures dels rius i són plataformes de terra formades pels materials que arrossega el riu i va depositant a la desembocadura. Aquesta zona bombada d'aquí és el delta del Llobregat, que està a la desembocadura del riu Llobregat. Però probablement el delta més conegut de Catalunya sigui aquest delta d'aquí, que és el delta de l'Ebre. Tota aquesta plataforma de terra s'ha anat formant degut als materials que arrossega el riu Ebre a la desembocadura. Vale? És un dels deltes, és el delta més conegut de Catalunya i de tota la península Ibèrica. Bé, del tema del relleu litoral, ara fem un repàs, tornant a ficar una altra vegada les mateixes localitzacions, els mateixos accidents, però en un mapa amb llegendes. Aquí tenim, si veieu el Cap de Creus, aquí a la península del Cap de Creus, en el golf de Roses, les Illes Medes, aquests puntets petits que estan molt a prop de la desembocadura del Ter, a la localitat d'Estartit, el Cap de Begur aquí, això seria el que diem la Costa Brava, que aniria fins a la comarca de la Selva. La Costa Brava està formada per l'Empordà, el Baix Empordà i la Selva, que aquí estaria Blanes. Doncs vindria aquí, com diria, la costa del Maresme, aquí teniu el delta del Llobregat, aquesta zona abombada dins de la costa de Barcelona, aquí tindríem la costa de Garraf, el Cap de Salou ja dins de la Costa Daurada, amb el golf de Sant Jordi aquí i el delta de l'Ebre. Vale? I això, en principi, tindríem els accidents de litoral més importants a Catalunya. I ara, abans d'anar als accidents de relleu, 4 imatges corresponent als accidents de litoral que acabem de parlar. Les dues fotografies superiors, la de l'esquerra és un lloc de la Costa Brava, la de la dreta és un lloc de la Costa Daurada. És perquè compareu una miqueteta les característiques de cada costa. Una és la que està més al nord de Catalunya, l'altra la que està més al sud. La Costa Brava, petites cales, que siguin platges com aquestes, les sorres més gruixudes, és a dir, si estàs descalç és més incòmode i hi ha penya-segats, encara que siguin petits, i les cales són una mica a vegades difícils d'accedir a ells. Mentre que l'altre extrem seria la Costa Daurada, amb planes de sorra molt més fina, molt més accessibles, molt més planes, molt més obertes, i la mar més tranquil·la. Molt bé. I llavors, les imatges que tenim a sota són d'altres dos accidents de litoral. Aquest és el Cap de Creus. Recordeu que el Cap de Creus hem dit que està dins d'una península, que és la petita península del Cap de Creus, que alguns també li diuen directament Cap de Creus a tota la península. I és un parc natural important. És la zona més oriental de Catalunya i de tota la península Ibèrica. I aquí tenim el delta de l'Ebre, fotografia també aèria. Veieu el riu Ebre per aquí. Jo crec que aquesta seria la illa de Buda. Recordeu que hi ha localitats i municipis dins del delta de l'Ebre. És una zona humida protegida del conveni de Ramsar, però que amb tot això del canvi climàtic i els aigües pugen del nivell, és una zona que està patint un nivell de pujament d'aigües i d'inundacions considerable. Bé, ara deixem les zones de litoral, anem a les zones de relleu continental, als accidents de relleu continental. Hem ficat un mapa mut, després ja veurem un mapa amb llegendes.
És a dir, quan parlem de relleu continental parlem de les zones elevades de Catalunya i de les zones planes. Bé, la zona més elevada de Catalunya és la serralada dels Pirineus, que està al nord. Tota aquesta zona de color marró més fosc és el que diem els Pirineus, que és una serralada. Recordeu que les serralades són conjunts extensos de muntanyes i de serres. Després de la serralada venen les serres, que són petits conjunts de muntanyes. Les serres també a vegades diuen massissos. I finalment hi ha la unitat, que és la muntanya en si, o el pic. ¿Vale? Per tant, la serralada són conjunts extensos de muntanyes. La serralada dels Pirineus és una serralada que separa la península Ibèrica de la resta d'Europa. Uneix, més que separa, uneix la península Ibèrica amb la resta d'Europa. És a dir, separa Espanya de França. És una frontera natural entre Espanya i França. I la serralada dels Pirineus, la meitat està a la part francesa, l'altra meitat està entre Catalunya, Aragó, Navarra i el País Basc. Per tant, és una serralada bastant ampla i, a més, amb altituds que passen dels 3.000 metres. De fet, aquesta part dels Pirineus d'aquí a Catalunya, que vendria a ocupar comarques com a Vall d'Aran, Pallars, Alta Ribagorça, Pallars Sobirà, Pallars Jussà, Alt Urgell, Cerdanya, Ripollès, si m'apureu una miqueteta, Berguedà i la Garrotxa. El pic més alt, la muntanya més elevada de tota Catalunya, està als Pirineus, i està aquí, que es diu la Pica d'Estats, i es diu Pica d'Estats, veieu que fa 3.141 metres, perquè una cara de la muntanya està a Espanya, Catalunya, concretament al Pallars Sobirà, l'altra cara de la muntanya està a França. Altres muntanyes conegudes dels Pirineus. Recordeu que els Pirineus és l'únic lloc de Catalunya que les muntanyes passen de 2.500 metres. Bé, podríem dir de 2.000 metres. Bueno, si considerem el Prepirineu, diguem que passen de 3.000 metres. La Pica d'Estats, el Besibarra, que seria una altra muntanya que estaria per aquesta zona d'aquí, que també passa dels 3.000 metres. El Puigmal, que estaria al Ripollès, que és una muntanya d'uns 2.900 metres, i una muntanya molt emblemàtica de Catalunya, que està a la Catalunya francesa, concretament a la regió del Conflent, que és el Canigó. Un altre fenomen d'accident de relleu continental és la Vall d'Aran, que estaria aquí. La Vall d'Aran és aquest territori d'aquí, que és una zona una mica baixa, però envoltada dintre dels Pirineus. Una característica que té és que si vosaltres veieu la frontera, seria una zona que pràcticament hauria de pertànyer a França, que pel Tractat dels Pirineus s'ho va quedar a Espanya, però que està a la vertent francesa dels Pirineus. És a dir, està a l'altra banda dels Pirineus, tot i que pertanya. I això fa que tingui un clima i unes característiques hidrogràfiques especials que explicarem després. Val? Seguim. Per tant, els Pirineus, la serralada més important amb més elevacions de Catalunya. Després hi ha el Prepirineu. El Prepirineu és la serralada que hi ha abans d'arribar als Pirineus. Per això es diu Prepirineu. Llavors, les muntanyes del Prepirineu són menys elevades, però que en alguns casos poden arribar a passar dels 2.000 metres. Mentre al Prepirineu destaquen, per exemple, les serres del Cadí, que el Cadí estaria entre l'Alt Urgell i el Berguedà, i la serra del Montsec, que és aquesta serra d'aquí, que estaria entre la Noguera i el Pallars Jussà. El pic més alt del Prepirineu ja passa dels 2.500 metres, que és el pic del Buturo. Ja repeteixo, la serra del Cadí, i també hi ha una muntanya molt emblemàtica a Catalunya, que és el Pedraforca, que podríem situar, que està a la comarca del Berguedà, que podríem situar dins del Prepirineu. Seguim. La serralada prelitoral seria una serralada que fa una línia paral·lela al litoral català, però que està una mica a la zona interior. Vale? Aquesta seria una zona així, seria el que anomenem la serralada prelitoral, és a dir, és una serralada que recorre paral·lela al litoral català. Dintre d'aquesta serralada hi ha una sèrie de serres o massissos coneguts. La serra més coneguda, però les tres serres més conegudes són el Montseny, que estaria per aquí. El Montseny, a veure si no m'equivoco, estaria comprès entre les comarques de la Selva, el Vallès Oriental i l'Osona. I el Turó de l'Home, que és de 1.712 metres, seria el pic més elevat de la serralada prelitoral. Evidentment, si ho compareu amb les altures dels Pirineus, doncs no arriba als 2.000 metres. Vale? Aquí està el Montseny. Després estaria el Montserrat, que és una altra serra, que més aviat que una serra és un massís,
que té l'altitud màxima, és el Tuc de Sant Jeroni, o cim de Sant Jeroni, que estaria sobre 1.200. I Montserrat ocuparia, si no recordo malament, el Bages, l'Anoia i el Baix Llobregat. A veure, Bages, l'Anoia i Baix Llobregat. I una altra serra dins de la serralada prelitoral, ja dintre de la zona de Tarragona, seria el Montsant, que ja a l'altitud màxima estaria sobre els 1.100 metres i que estaria bàsicament dins de la comarca del Priorat. Vale? Aquí tenim la serralada prelitoral amb serres o massissos com el Montseny, com el Montserrat o Montsant. I després hi ha la serralada litoral, que seria una serralada que ja està més a prop de la zona litoral, que també recorre paral·lel a la zona litoral, serien aquestes muntanyes que se poden veure des de la mateixa platja on estem ballant. Dintre de la serralada litoral hi ha el massís del Garraf, la famosa serra de Collserola, que està a la ciutat de Barcelona, i el massís de Montnegre, que està, si no recordo malament, entre el Maresme i el Vallès Oriental, i el Tuc Gros, que seria l'elevació més considerable de la serralada prelitoral, que veieu que no arriba als 1.000 metres, perquè ja és una serralada més baixa, talles més baixes. Molt bé. Després de parlar de les serralades que tenim a Catalunya, Pirineus, Prepirineu, prelitoral i litoral, podem parlar d'una serra separada que seria el massís dels Ports de Besseit. Alguns li diuen de Tortosa i els Ports de Besseit, que estaria aquí. Els Ports de Besseit separen la serralada prelitoral del sistema ibèric que està ja per la zona d'Aragó i altres llocs d'Espanya. Vale? Llavors, els Ports de Besseit estarien compresos entre la comarca del Montsià, la de la Terra Alta i la del Baix Ebre. I l'altitud més elevada és el Montcaro, de 1.441 metres. I una altra cosa que podríem dir d'aquesta zona d'aquí és que té la reserva de cabra hispànica, de cabra montés, que podríem dir, més important de tota la península ibèrica. És on hi ha més exemplars d'aquesta espècie animal. Llavors, després de parlar de les elevacions, parlem de les zones planes. Vale? La zona plana més gran, recordeu que les zones planes al mapa estan identificades amb color verd o amb color blanc, com aquí. La zona plana més important seria la depressió central, vale? Que seria aquesta zona d'aquí, amb la plana de Lleida, la plana d'Urgell i fins i tot la plana de Vic. I després hi ha aquestes zones verdes d'aquí, que són la depressió prelitoral, la litoral, vale? El delta de l'Ebre, que és una zona evidentment molt baixa, pràcticament al nivell del mar, i la plana de l'Empordà, que estaria aquí. Llavors, després de parlar dels fenòmens de relleu continental, els tornem a mirar, però ara dins un mapa amb llegenda. Vale? Aquí veieu els Pirineus. Aquest color més lila indica les màximes elevacions de terreny per sobre dels 2.500 metres. Aquí tenim a la línia de frontera la Pica d'Estats, que hem dit que està entre el País Sobirà i França. Recordeu que aquest petit estat d'aquí és Andorra, això és la Vall d'Aran. Aquí té això, la zona dels Pirineus. Llavors aquí tenim el Prepirineu, ja muntanyes menys elevades. Aquí estaria el que hem dit la Serra del Montsec. Després ja aniríem a la serralada, però jo aquí la prelitoral, que seria aquesta zona d'aquí, amb el Montseny, aquí amb Montserrat aquí i amb el Montsant aquí. I després la serralada litoral ja per aquesta zona d'aquí. I els Ports de Besseit aquí. I després ja parlant de zones planes, la depressió central, amb el Pla de Lleida, el Pla d'Urgell i la plana de Vic aquí, la plana d'Empordà i tota la depressió prelitoral aquí, vale? El delta de l'Ebre. I amb això hauríem parlat del relleu, fiquem algunes imatges. Aquesta imatge d'aquí a dalt, a l'esquerra, correspon al pic més alt de Catalunya, que és la Pica d'Estats. Evidentment, la fotografia està presa a l'estiu, perquè pràcticament es veuen molt poques clapes de neu. Recordeu que això està una miqueta relacionat amb el canvi climàtic. Abans hi havia més gel i el gel durava pràcticament tot l'any, almenys a les zones més elevades dels pics dels Pirineus. Ara pràcticament queden molt poques clapes de neu durant l'estiu. Aquesta és una localitat de la Vall d'Aran, veieu la zona deprimida aquí, a l'hivern. Aquí tenim una de les muntanyes més emblemàtiques de Catalunya, concretament és el Pedraforca, dividit en dos cims que es diuen els pollegons. Aquest és el pollegó més alt, que arriba als 2.500 metres, i el més baix, que està als 2.400.
Pedraforca estaria a la comarca del Berguedà. I finalment tenim aquí un lloc molt conegut, que és la serra o el massís de Montserrat, dins de la serralada prelitoral, amb la famosa abadia aquí sota, i el tuc que hem dit més elevat de Montserrat són uns 1.200 metres, que seria a Sant Jeroni, entre les comarques, si no m'equivoco, avui de memòria, el Bages, l'Anoia i el Baix Llobregat. Seguim i ara hem d'anar a la part final, que seria els rius, la hidrografia, l'aigua de Catalunya, els corrents, l'aigua en moviment, corrents d'aigua, que són els rius, els afluents, les rieres, aigua estancada, que serien els llacs i els estanys, i aigua estancada artificial, que serien els embassaments. Llavors, tots els rius, tota l'aigua en moviment de Catalunya, tots els rius desemboquen a la mar Mediterrània. Vale? Tota l'aigua va parar a la mar Mediterrània. Per això es diu que els rius de Catalunya són de vessant mediterrània, amb castellà vertiente mediterrània, excepte un, que és la Garona, que és aquest riu d'aquí de la Vall d'Aran, que va desembocar l'aigua a l'Atlàntic. Llavors, dins dels rius, la xarxa de rius de Catalunya se divideix en 4. ¿Vale? Primer anem amb la xarxa Pirineus-Ebre. La xarxa Pirineus-Ebre, que seria aquesta de color verd, són tots aquells rius que desemboquen en l'Ebre i que van a parar la seva aigua, evidentment, a la Mediterrània. Recordeu que l'Ebre és aquest riu d'aquí. ¿Vale? Llavors, l'Ebre, recordeu que la trajectòria final del riu Ebre és a les comarques de Tarragona, concretament al Baix Ebre, al Montsià i a la Ribera d'Ebre, però recordeu que el riu Ebre és un riu molt llarg que passa per la península Ibèrica, passa per Aragó, passa per La Rioja, passa per Pamplona, em sembla que també pel País Basc i neix a la serralada cantàbrica. De fet, ibèric ve de l'expressió llatina Ebrus. Llavors, el riu Ebre, que fa aquesta trajectòria per la zona del sud de Tarragona, té un afluent molt important a Catalunya, crec que és l'afluent més important de tot l'Ebre, i la trajectòria d'aquest riu podríem dir que és la trajectòria més llarga passant per Catalunya, perquè evidentment l'Ebre és molt més llarg, que és el riu Segre. El riu Segre és aquest riu d'aquí que fa descriu aquesta conca, neix a França, concretament a l'Alta Cerdanya, i passa per la Cerdanya, per Puigcerdà, per l'Alt Urgell, la Sal d'Urgell, passa per la comarca de la Noguera, per Balaguer, passa pel Segrià, per Lleida, i acaba desembocant a l'Ebre, el que diem l'embassament de Mequinensa, que seria aquest embassament d'aquí. ¿Vale? És un riu que té tota aquesta trajectòria. ¿Vale? Neix a França, com hem dit ja, i passa per una sèrie de comarques catalanes i desemboca a Mequinensa. És el riu més llarg de Catalunya. Repeteixo, l'Ebre és més llarg que el Segre, però l'Ebre, la seva trajectòria, només una part passa per Catalunya. De fet, el riu Segre té dos afluents importants. El riu Segre és un afluent del riu Ebre, però a la seva vegada el riu Segre té dos afluents, que són la Noguera Pallaresa, que és aquest riu d'aquí, que la Noguera Pallaresa neix al Pallars Sobirà, crec, o a la Vall d'Aran, i passa per Pallars Sobirà i pel Pallars Jussà i desemboca la Noguera al Pantà de Camarasa. Passa per localitats, per exemple, com Sort i Tremp i la Pobla de Segur. I l'altre afluent, que és la Noguera Pallaresa, és la Noguera Ribagorçana, que és aquest riu d'aquí, que desemboca al riu Segre a Corbins i que neix per la Vall d'Aran. La Noguera Ribagorçana és un riu que a vegades fa frontera entre Catalunya, una part de la trajectòria de la Noguera Ribagorçana passa entre Aragó i Catalunya. La Noguera Ribagorçana passaria per llocs com la Vall d'Aran, l'Alta Ribagorça, el Pallars Jussà, la Noguera i el Segrià, perquè desemboca a la localitat de Corbins. ¿Vale? Tenim tota aquesta trajectòria de la Noguera Ribagorçana. Per tant, concretem, l'Ebre, l'afluent principal de l'Ebre és el riu Segre, que és aquest riu d'aquí, i el riu Segre a la seva vegada té dos grans afluents que són la Noguera Pallaresa, que són rius pirinencs, i la Noguera Ribagorçana. Això vol dir molta aigua, perquè ve del Pirineu. Un altre afluent, si voleu dir, del riu Segre seria aquest riu Andorrà, que és el Valira. ¿Vale? Molt bé, seguim. Aquesta seria la xarxa Pirineus-Ebre. La següent xarxa seria la xarxa Pirineus-Mediterrània, que serien aquells rius dels Pirineus que desemboquen directament al Mediterrani, no a l'Ebre, sinó al Mediterrani. Seria aquesta zona de color marró,
que estaria format, un dels rius que podem destacar és el riu Ter, que és aquest riu d'aquí, que neix a la localitat d'Ull de Ter, que estaria al Ripollès, i que desemboca a l'Estartit, prop de les Illes Medes, que seria, això si no se'n vaig importar. Llavors el Ter, que no m'equivoqui, passa per les comarques del Ripollès, Osona, Selva i Gironès i Baix Empordà. Un altre riu que surt d'aquí és el Fluvià, que ja està més a dalt, que també és un riu pròpiament gironí, que desemboca al Golf de Roses, i el Fluvià passa per, crec, per dues comarques que serien la Garrotxa i l'Alt Empordà. Per exemple, el famós pont medieval de Besalú està fet sobre el Fluvià. Un riu pròpiament barceloní és el Llobregat. El Llobregat és aquest riu d'aquí, que neix a Castellar de N'Hug, a lo que es diu les Fonts del Llobregat, passa per la comarca del Berguedà, passa per la comarca del Bages, que no m'equivoqui, passa per el Berguedà, Bages, el Moianès, el Vallès Occidental i desemboca al Baix Llobregat. Aquí hi ha el famós Delta del Llobregat. ¿Vale? El Cardener i l'Anoia serien dos afluents del riu Llobregat. I finalment hem ficat la Muga, que no es veu aquí perquè el tapa la càmera on surto jo, però sí un riu també que neix més curt, que neix al Pirineu. I finalment, l'última xarxa de rius són la xarxa mediterrània, de rius de vessant mediterrani, que són aquesta zona de color groc. Aquests rius són molt més curts i menys cabalosos. Per què són curts? Perquè neixen a la serralada prelitoral i, clar, des de la serralada prelitoral fins al mar hi ha molt poca trajectòria. I, a més, no estem parlant d'altituds considerables, per tant, no porten molta aigua. De fet, alguns se sequen a l'estiu. Això es diu un estiatge intens, que és pèrdua d'aigua, se seca molta aigua, s'evapora molta aigua i fins i tot a vegades es queden sense aigua. Dintre de la xarxa mediterrània, un riu molt conegut seria aquest, que és el Francolí, que és un riu pròpiament, passa per la conca del Barberà, crec que també és per l'Alt Camp, i el Tarragonès. Neix a les localitats de Vimbodí i Poblet, passa per l'Espluga de Francolí i desemboca al port de Tarragona. Llavors hi hauria el Gaià, el Foix, que és un riu més pròpiament del Penedès, de la zona del Penedès, el Besòs, un altre riu aquí, Besòs, un altre riu de la zona de Barcelona, la Tordera, que té un petit delta a la desembocadura, i poc més. Vale? Que repeteixo, aquests rius tenen un estiatge molt intens a l'estiu. I finalment hi ha la xarxa atlàntica, que hem dit que hi havia un riu que és la Garona, a la Vall d'Aran. Perquè aquest riu, ja que la Vall d'Aran està a l'altra banda de França, l'aigua ha d'anar cap a l'Atlàntic. De fet, la Garona és el tercer riu més llarg de França, crec, després del Loira i del Roine. Després de parlar de la xarxa de rius de Catalunya, podríem parlar ja de l'aigua estancada natural, és a dir, dels llacs i dels estanys. L'estany més gran de Catalunya és aquesta petita que hablava d'aquí, que és l'estany de Banyoles, que estaria on hi ha la localitat de Banyoles, a la comarca del Pla de l'Estany, que rep el nom precisament de l'estany de Banyoles. L'estany de Banyoles, les aigües les rep de la pluja, però també les rep de corrents d'aigua soterrània, de corrents interns. També hem de dir que a Catalunya hi ha molts llacs i molts estanys a la zona dels Pirineus. Està plena de llacs i estanys. No són tan grans com el de Banyoles, però hi ha bastants que molta aigua la reben del gel de la neu. Estanys glacials que es diuen. Seguim. I després hi ha les zones humides, que són zones amb maresmes, amb molta aigua, on hi ha una fauna i una flora i una vegetació molt específica. Les zones humides més conegudes de Catalunya serien els aiguamolls de l'Empordà, que estaria aquí prop de la zona del Fluvià, i pròpiament el Delta de l'Ebre. Són zones, algunes d'elles, com aquestes dues que hem dit, protegides pel conveni de Ramsar de zones humides. I finalment hi ha els embassaments. Els embassaments són també aigua estancada, en grans quantitats, però és artificial, perquè és l'home el que ha produït aquest estancament d'aigua mitjançant les preses. Pràcticament tots els rius importants de Catalunya tenen un o diversos embassaments. Un dels embassaments més grans, si no més gran, que està aquí al riu Segre, és el pantà de Rialb. Però, de fet, el riu Segre n'hi té un altre, que és el pantà d'Oliana. Mireu vosaltres també, la Noguera Pallaresa té el pantà de Camarasa, a la desembocadura amb el Segre,
i el pantà de Tremtalar. O la Noguera Ribagorçana té el pantà de Canelles, que està entre l'Aragó i Catalunya, i el pantà de Santana. Si veieu el riu Ter té dos pantans, pràcticament un al cantó de l'altre, que són el pantà del Sau i el de Susqueda, que probablement s'acabaran unint en un únic pantà, com està previst. Vale? Després hi ha el riu Ebre, dos pantans, un que està pràcticament a tota l'Aragó, que és el pantà de Mequinensa, i després hi ha el famós pantà de Riba-roja, i a més a zona de Tarragona, però també una part de Riba-roja dona a l'Aragó. Bé, i sobre això, ara l'únic que hem de fer és tornar una altra vegada a fer el repàs, però l'Ebre seria aquest riu d'aquí, amb un mapa amunt, l'Ebre seria aquest riu d'aquí que tenim aquí. Com ja hem comentat aquí, és molt fàcil de detectar perquè la desembocadura està al delta. El Segre seria aquest riu que desemboca a l'Ebre, que fa aquesta trajectòria. Recordeu que el Segre neix a França, passa per aquesta localitat que és Llívia, Cerdanya, Alt Urgell, Noguera, Segrià. La Noguera Pallaresa i la Noguera Ribagorçana són els dos afluents del Segre importants, la Noguera Pallaresa i la Noguera Ribagorçana. Després, com hem dit, el Ter, aquí hi ha un riu pròpiament gironí, el Fluvià més a dalt, més al nord, desembocant al Golf de Roses, el Llobregat, el riu pròpiament barceloní, que neix a Castellar de N'Hug i desemboca al delta del Llobregat. Hi ha aquests rius que ja no es veuen aquí, que serien el Francolí, que desemboca al port de Tarragona, el Besòs, que està una mica més al nord, que són rius de la xarxa mediterrània, i la Garona, recordeu que és aquest riu que neix a la Vall d'Aran i que acaba desembocant a Bordeus, a França. L'estany de Banyoles aquí no es veu, ¿vale? És l'estany més gran de Catalunya, els aiguamolls d'Empordà estarien per aquí, el delta de l'Ebre, evidentment, és això. I els embassaments que tampoc aquí es veuen. I bé, mirem algunes imatges. Aquest és una imatge del riu Pallaresa, de la Noguera Pallaresa. És un riu pirinenc. Si heu anat a fer ràfting a Catalunya, és molt possible que hagueu anat a fer a les zones de Llavorsí i de Sort, que seria la Noguera Pallaresa. En aquest cas, això no és ràfting, això és caiac, i això és per la localitat de Gerri de la Sal, que ara no m'atreveixo a dir si està a la Pallars Sobirà o al Pallars Jussà, jo crec que està a Pallars Sobirà. Aquests són els aiguamolls de l'Empordà, que és una zona humida protegida pel conveni de Rasta, formada per importants maresmes. Aquest seria l'estany més gran de Catalunya, que és l'estany de Banyoles, que està al Pla de l'Estany. Els aiguamolls de l'Empordà estarien a l'Empordà, l'estany de Banyoles estaria a la comarca del Pla de l'Estany, i finalment us he ficat un embassament, que en aquest cas és l'embassament de Sau, que una de les característiques d'aquest embassament és que per saber si té molta aigua o en té poca, perquè recordeu que en períodes de sequera els embassaments tenen poca aigua i en períodes de molta pluja tenen molta aigua, és fixar-nos en el campanari de l'església. En els últims i darrers períodes de sequera que hi ha hagut a Catalunya, sobre el 2022-2023, l'església pràcticament ha quedat descoberta, es podia veure tota l'església. I ara últimament, que hem tornat a recuperar bastanta aigua, el campanar torna a estar ja quasi cobert, ¿vale? Fins i tot a vegades ha arribat a estar cobert del tot. Bé, i ara, de fet, ja només me queda res més que despedir-me. Espero que us hagi servit aquesta classe per poder estudiar Catalunya Física. Em despedeixo.